Telefònica us ofereix aquest espai. Moreno Pujal som una empresa familiar, fundada l'any 49, i ens dediquem a la fabricació de maquinària espacial. Actualment estem treballant en el sector aeronàutic, de l'automoció i també en el reciclatge de residus. El nostre projecte d'innovació es concentra en desenvolupar un vehicle capaç de circular en qualsevol direcció amb grans càrregues al damunt i a més fer-ho d'una forma controlada perquè sigui un sistema completament automatitzat. Podríem buscar dues vessants dins aquest mateix equip. Una és el grup de rodes, del qual nosaltres ja tenim la patent sol·licitada i paral·lelament hem desenvolupat també l'electrònica i el control d'això per dins una nau industrial on es fabrica grans parts que poden ser d'aeronàutica, poden ser d'automoció. S'hi ha de posar imaginació però treball i una empresa petita té molta capacitat de treball. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.